Per què et ve de gust participar en aquest retir? Per què em ve de gust participar en aquest retir? Bona pregunta. Bueno, primer que tot, perquè m'ho vas proposar tu i, bueno, sento que tenim bona connexió tu i jo i crec que és important que en un retir els, la gent que ho organitza o que ho porta pues, que també pues, tinguin bona sintonia entre ells. I també crec que el mateix que deia abans, no? Al principi, que crec que compartir és, és viure, compartir. I, clar, jo normalment, a part de les sessions de vols tibetans en grup que faig, normalment les sessions que faig de teràpia individual les faig individual, lògicament. I llavors, doncs fer-ho grupal també m'agrada molt, perquè a vegades faig aquí on estic, en aquest despatx on estic, faig sessions d'hipnosi en grup i les faig online i és molt xulo veure què li passa en cada persona quan fem una hipnosi. Perquè, clar, quan faig una hipnosi en grup no és una hipnosi personalitzada per cada persona, és tot en grup. I llavors a cada persona li passa una cosa diferent. Llavors, per mi també és molt enriquidor com a terapeuta poder atendre què li passa a cada persona en la mateixa cosa, no?